viatge al museu hauria de ser un viatge evolutiu de, dels principis de la navegació fins als nostres temps, i posant antecedents com vivien antigament els marinos, des de que van començar a navegar fins a, fins actualment. Això és més o menys la meva idea. El museu que m'agradaria seria, bàsicament, ho distribuiria en tres fases. La primera fase seria un museu estàtic on hi pogués haver exposicions permanents i exposicions temporals. Després m'agradaria un espai d'embarcacions que estiguessin ensurada, per exemple, poder tenir un pantalà on hi hagués diferents tipologies d'embarcacions ensurada i que se poguessin visitar per part del públic i, a més, se pogués navegar amb aquestes barques. I també m'agradaria que hi hagués una part formativa on se pogués treballar els aspectes educatius amb al·lots i adults per la recuperació dels oficis que teníem aquí, com puguin ser cordelers, mestres d'aixa, calafats, velers, i això seria el museu que m'agradaria en tres pinzellades. El Museu Marítim de Mallorca per jo hauria de ser el nexe d'unió entre la mar i la terra, ja que sempre o fins ara hem estat desconnectats, tot i que és una visió subjectiva, perquè sempre hem viscut lligats a la mar, i crec que aquest hauria de ser el pol d'unió d'aquests dos conceptes, la terra i la mar. A mi m'agradaria un museu en què quan que te generaràs cada vegada que hi vas una experiència nova, no? Una, que poguessis trobar sempre un detall, un coneixement nou, no? Vull dir que no te cansassis mai d'anar-hi. Un que fos capaç d'il·lusionar, d'entusiasmar a la gent i que fos una via per el coneixement, no? Per el coneixement de la mà, per el coneixement de la cultura, del medi i de que estigués obert a que la gent pogués participar-hi, i que sobretot que fos un museu que sigui una realitat, no? I que navegui durant molts anys i amb bon rumbo. Entenc que tot museu és un punt de trobada en les generacions anteriors per conèixer els coneixements que ens han transmesos i com hem arribat en el moment que som ara. En el cas del Museu Marítim, entenc que, a més, és una algo viu, que encara existeix, elements que no només estan dins vitrines, sinó que les podem tocar i podem pujar dins i podem navegar amb ells. Al cap i la fi, el Museu Marítim ha de ser una retrobada dels mallorquins en la mà. Jo crec que imaginar com ha de ser un museu o com pot ser un Museu Marítim de Mallorca és una gran oportunitat per a tots i per a totes, per entendre quin paper tenim Mallorca, la nostra illa, respecte a la mà, com ens hi comunicam, com ens hi relacionam. Un espai com un Museu Marítim de Mallorca és un espai educatiu, un espai interactiu, un espai intergeneracional, allà on tots i totes aprenguem de moltes maneres què ens aporta la mà. Què li podem donar, com ens hi relacionem nosaltres a la mà. Les diferents disciplines han de poder parlar, han de poder dialogar i han de poder imaginar-nos quina relació volem tenir amb una mà que sense ella en realitat no explicaríem que som nosaltres. Aquesta mà que tenim aquí, que ens en revolta, està tan endinsada dins els nostres mons que quasi bé no la notam, no ens adonam de la seva presència, i així i tot és la que ens ha determinat la nostra manera de ser, la nostra manera de viure. El Museu Marítim de Mallorca
que ha passat de ser un projecte de fa molt d'anys, que any darrere any s'havia de desenvolupar, a la fi ja és una realitat molt, molt il·lusionant. Entenc que aquest museu, que ha de ser un reflex de tot el nostre món marítim, perquè la Filicap som una illa enrevoltada, per tant, de mar, ha de ser un museu actiu, interactiu, palpable, en tots els sentits del cos, que desperti sensacions, que desperti emocions. A la fi i a la cap estan dins la Mediterrània. I hem de despertar aquests valors de la mà i fer-lo ja d'una vegada realitat. Fa tant d'anys que reivindicam un museu marítim que jo me l'imagino, me l'hem imaginat de moltes maneres, però jo crec que un museu marítim de Mallorca tindria que recopilar tot el que és tradició marinera, pesquera, marítima d'aquesta illa. El que es perd del Museu Marítim és que se faci la màxima conservació i divulgació de tot el que és el patrimoni, tant són embarcacions, com estris, com personatges, i que sigui participatiu, que la gent ho pugui disfrutar, no que siguin coses simplement decoratives. Bueno, un museu que estigui obert a la societat, que sigui participatiu, que la gent pugui pujar a les barques que tingui aquest museu, que sigui un museu obert a la flota d'armadors que tenen embarcacions tradicionals, en definitiva un museu que estigui no com els museus que molts tenim dins el cap, que són museus tancats, sinó un museu obert, d'acord? Això és una idea. Després, explicar que aquests museus tenen aquestes obligacions que els marquen els organismes internacionals i la llei de museus pròpia, que han de conservar, han de restaurar, han d'investigar i han de difondre. Això no ho hem de perdre mai de vista. És a dir, ha de compaginar la part teòrica amb la part més pràctica de difusió i d'obertura per mostrar els continguts que té el museu. Hombre, jo el museu que m'agradaria seria el museu que se mereix Mallorca, un museu important, gros, que fos un referent, no només pels mallorquins, sinó en el Mediterrani. I el que m'agradaria que contingués aquest museu seria un apartat específic per la nàutica d'esbarjo, que expliqués com ha evolucionat des dels inicis, des dels finals dels anys del segle XIX fins ara, fins a convertir-se en una indústria que tenim aquí, que és l'esport de Palma. Com ha estat aquesta evolució? Jo crec que és una de les parts on crec que s'hauria d'investigar i que seria un esforç d'aquest museu. M'imagino un museu marítim de Mallorca on la recerca en temes marins hi tingui un gran pes i on hi hagi reflectit el patrimoni i la història d'aquestes illes relacionades amb la mà. I espero que el paper de la dona tingui un paper important perquè hi ha moltes dones que fan feines relacionades amb la mà, tant en el camp de la recerca com en altres àrees, i és important també que estiguin presents en aquest museu marítim.